aquí va ser on va néixer el projecte Focus Next. El que estem intentant és aquells aspectes que al llarg de la nostra experiència amb la gestió de persones hem detectat que poden ser incorporats a plataformes molt innovadores dintre de les noves tecnologies i en concret dintre del cloud computing, aquí és on intentem aportar valor amb el nostre coneixement e incorporar una plataforma innovadora que, per una banda, doni una resposta tècnica avançada a determinats processos de gestió de persones, però al mateix temps ho faci des d'un punt de vista molt fàcil per l'usuari. I aquí és on introdueixo una mica què és el que fem, és a dir, a Focus Next el que som especialistes en processos d'avaluació del rendiment, per una banda, processos d'avaluacions de competències i processos de desenvolupament. Aquests són els tres grans blocs que estem impulsant en el projecte.